Ara, per a finalitzar, tenim la secció del sacapuntes. Tenim que esmentar la col·laboració de la nostra redactora Marian Arandis de València. Doncs avui tenim en el sacapuntes a Maria Cuesta. Hola. De segon de batxillerat, de segon de BI. Exacte. Que va ser el primer premi de poesia en castellà dels Premis Juvenils de Literatura Breu de 2018 de la Vila de Mislata. No sé si vos sonarà, Maria acaba d'eixir ara en els microrelats, també molt literària, i en els seus poemes tracta, en les seues composicions poètiques, tracta temes com l'amor, la decepció, el sexe i les preocupacions vitals en general. Doncs, citant-ga Maria, la idea d'escriure prové, en certa manera, d'un enluig amb el món, en el qual hi ha aspectes que no poden canviar i escriure ajuda a canalitzar els desassossecs del moment. És com una mena de catarsis. Uau! Bé, doncs Maria ja té publicada una trilogia de ciència-ficció, ja que comença a escriure quan només tenia 11 anys. Si analitzam les seues poesies guanyadores, destaca gran profunditat en el tractament de les preocupacions vitals. A més, el llenguatge, de vegades cru i desgarrador, mostra de manera passional la importància dels sentiments humans. A més, considera molt les persones amb els éssers humans amb defectes i virtuts. Clar, denota moltíssima valentia i té una manera d'escriure molt directa, amb emocions pròpies, que plasma amb un llenguatge poètic i bé, la tenim així ara per a parlar en ella per a que ens conti un poc millor i per a veure un exemple de tot això. Així que benvinguda, Maria. Muchas gracias. Bé, doncs, conta'ns. T'agrada escriure? Crec que ja vingueres, no? Sí, a fer una entrevista. Jordi Martorell. Sí, la voleu veure en iVox. I bé, has vingut a llegir-nos un poema. Sí, lo escribí, bueno, es uno de los que presenté al concurso de Vila de Mislata y bueno, le tengo especial cariño porque, no sé, me gustó, tampoco tengo una argumentación impresionante, pero que ya que tenía que presentar alguno, pues quería presentar este. Que guai, doncs quan vulguis ens el llegis. Nunca olvides que te quiero, que guardo un rincón de cama para ambos. Nunca olvides que te busco, que tengo versos de sobra para ambos. Nunca olvides que te recuerdo, que aun cuerda tengo locura para ambos. Pero si olvidas, no importa. Pero si te pierdes, no importa. Pero si me gritas, me extrañas, me desconoces, no importa. Ya recuerdo yo por ambos. Doncs moltíssimes gràcies. Ja entenem per què ha ganat el primer premi de poesia. Ens ha deixat plasmades. Gràcies. Bé, ens agrada moltíssim, Maria. Moltíssimes gràcies. A vosaltres. Sí. I tenim que, primer de tot, dir que la ganadora del concurs de microrelats d'avui és Andrea Gallardo. Felicitats. Tenim que dir que avui és l'últim programa en el que Sofia ja va ser la nostra col·laboradora. Se'n va. S'abandona. No. Tenim que dir que ja ha conduït el programa durant 2 temporades i ha creat la sintonia del nostre programa, que s'escolta al principi. Xica, la musiqueta de fons vaig a plorar. I m'agradaria donar-li la paraula a Sofia perquè diga algunes paraules de despedida. Ai, pues això no està preparat, val? Que no sé què, moltíssimes gràcies. Estic supercontenta de que se puguen fer iniciatives com la ràdio en el Pere Boïl, de veritat ho estic, perquè és un institut molt dinàmic i sobretot m'ha ajudat moltíssim a conèixer a la gent de l'institut, a gent de primer, de segon, de tercer, de l'ESO, per a que els de BI no siguem una burbuja que no se relaciona a ningú, no? Estic molt contenta d'això i sobretot de poder participar en un projecte tan dinàmic i tan guai com este. Ja està. La vaig estranyar, Que conste. Bueno, doncs res. Fins així el programa. Adéu. Programa, sí. Seguiu en les xarxes socials i sobretot doncs, disfruteu dels pròxims programes.